Benvinguts al Jardí Animat, on anem a preparar una crema hidratant amb productes naturals. La cera d'abella, la mantega de cacau i l'oli d'armela. És un tipus de cosmètica natural perquè és apropiada per a persones que tenen algun problema en la pell, com al·lèrgies o alguna intolerància als productes químics de la cosmètica tradicional. A més, són productes que són respectuosos en el medi ambient perquè els seus residus són residus nets i no contaminants. A continuació, passem al laboratori i elaborem la crema. Com hem dit abans, ara us vaig a presentar els productes per a fer la crema hidratant. Tenim ací en primer lloc la mantega de cacau, que està extreta dels fruits del cacau. Podeu veure ací uno d'ells. L'altre producte seria la cera d'abella. Podeu trobar en el mercat de diversos colors, un poquet més groga, un poquet més fosca. Per altra banda, l'oli d'armela, l'oli d'armela dolça. S'estreta, però també es podria utilitzar qualsevol altre oli que fora d'ús cosmètic. I finalment podríem, perquè és opcional, posar unes gotes d'essència, en aquest cas posarem la de lavanda, és un oli essencial així, aromatitzat. A continuació ja tenim preparats els ingredients per a fer la crema, però prèviament hem ratllat, per a fer-lo d'una manera més fàcil, l'homogeneïtat entre els olis i els greixos, hem ratllat la mantega de cacau, hem ratllat d'igual forma la cera d'abella i ja tenim preparat l'oli d'ametlla en les dues quantitats. Mantega de cacau 2,5 grams, 5 grams de la cera d'abella i 25 mil·lilitres d'oli d'ametlla. A més, com us he dit abans, podem posar unes gotes d'oli essencial, en aquest cas de lavanda. I procedim a introduir-ho ací al bany de Maria, una cassola que porta aigua. Nosaltres hem utilitzat un recipient, com podeu veure, de laboratori, però qualsevol pot que siga de vidre, qualsevol pot que pugueu reciclar, podeu reutilitzar-lo. A continuació procedisc a mesclar primer la cera d'abella, que costa un poc més de fondre, i ho remenem en una cullera de fusta o una cullera de ceràmica. No utilitzeu metall. Quan ja ho tenim fundit, agreguem la mantega, els 2,5 grams de mantega de cacau. I per últim afegim l'oli d'ametlla i remenem per homogeneïtzar-ho tot. Ja està feta la crema, però està encara prou líquida. Aleshores, el que fem és ja apagar i retirar-lo fins que es refrede i torni un poc i torni ja a solidificar-se. Quan la crema ja està refredada, ja s'ha solidificat, és quan posem abans unes gotetes d'oli essencial i ja tenim la crema preparada per a poder-la utilitzar. Reutilitzarem un pot de crema que ja tinguem i hem de tindre la condició que sigui hermètic i que el pot, si és possible, que sigui opac. Ho guardarem en un lloc fresc perquè tenim en compte que són productes naturals i tenen certa caducitat. Aquesta quantitat que hem fet es pot ampliar perquè és una crema hidratant, es pot utilitzar perfectament com a crema hidratant corporal i per tant fem proporcionalment, augmentant les mesures, les quantitats dels productes i podem fer al nostre gust la quantitat que vulguem.